projecte pot tenir treballs associats perquè els alumnes els puguin lliurar a través de ClickEdu. Els projectes permeten que els docents facin propostes de treballs als alumnes i que puguin entregar-lo des de ClickEdu. Els treballs es poden revisar i retornar perquè es corregeixin. Accediu a Matèries, Projectes, Sistema Sol, Terra, Lluna, Administrar, Entrega de treballs, cliqueu Nou treball per crear-ne un i configureu-lo. Us recomanem que mireu els vídeos sobre l'entrega de treballs perquè descobriu tots els detalls. Aquesta eina no té en compte els grups de projectes, sinó que s'ha d'assignar individualment a cada alumne. L'alumne veurà el treball a l'apartat Entrega de treballs, no pas dins del projecte. Des d'allà entregarà el seu treball. Un cop heu avaluat els treballs, heu de recuperar la nota per al vostre quadern virtual.